Bona tarda. Si ens veuen a aquesta hora, saben que són les 6 i 6 minuts. I si ens veuen en diferit, sàpiguen que aquesta és l'hora que hem començat l'entrevista amb el president de la Generalitat. Senyor president, gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vostès per la invitació. Al plató de l'Ara, Artur Mas, en una entrevista que arriba quan falten 16 dies pel dia 9 de novembre, per la jornada del 9 de novembre. Ja no és una consulta, sinó un procés de participació que, malgrat les seves insuficiències, ha reunit més de 30.000 voluntaris en poc més de 72 hores. Un procés, l'anunci del qual ha esquerdat, si no trencat, la porcellana fina que hi havia, especialment entre Convergència i Esquerra, potser també amb Iniciativa i amb la CUP. Un procés del qual ahir l'estat espanyol, fins ahir semblava que l'estava ignorant, però que a partir d'avui ha decidit ser-ne un actor principal, perquè fa només uns minuts el president del govern espanyol, Mariano Rajoy, acaba de confirmar el que ja havia avançat la vicepresidenta en la referència posterior al Consell de Ministres, és a dir, que estan, tal com anunciat avui en primícia l'Ara, estudiant, fent els passos per impugnar, si s'escau, la convocatòria del 9-N i impedir la seva celebració. Tot això arriba enmig també de l'important impacte polític i social que signifiquen les actuacions policials a l'entorn de Jordi Pujol i de la seva família. Sota la mirada del panorama internacional, de la comunitat internacional, molt especialment l'europea, i en un moment en el que per primera vegada en 3 anys l'atur a Catalunya ha baixat per sota del 20%. Per ser un divendres a la tarda no està malament, president Mas. Déu-n'hi-do. Comencem. El dia que va firmar, el dissabte que va firmar el decret de convocatòria de la consulta, va dir que sentia la serenor pel deure complert amb el meu país i l'emoció del sentit històric. Ara, avui, a 16 dies del 9-N, quina és la seva principal preocupació, que és el que sent? Sento el mateix. Sento el mateix perquè, de fet, quan vaig signar aquell decret, el que estava fent era un pas més dintre d'un procés. Jo vaig intentar que se'n digués procés de transició nacional, i quan és una transició vol dir que efectivament doncs, té unes primeres etapes, unes etapes intermèdies i unes etapes finals, no? Per això és un procés. I estem aquí al mig. Alguns diuen, esteu al mig de la tempesta, hi ha onades molt grans, hi ha vents creuats, hi ha aigua a bord, tot el que vulgueu, però hi som. Jo crec que estem seguint el rumb que en el seu moment ens vàrem fixar. I això requereix, doncs, en aquest moment, com a sentiment, molta determinació, creure-hi molt, jugar-se-la molt, arriscar molt cada dia amb totes les decisions, ser valent, com diuen alguns, però també ser una mica astut. No es tracta només de ser valent i no només de tenir determinació. Es tracta de tenir habilitat, astúcia, d'intentar-ho fer doncs, de tal manera que el resultat es pugui aconseguir. Si parlem de tempesta, s'acosta una onada. Ja en va venir una que va fer naufragar la primera consulta i ara n'arribarà una altra, probablement, a tenor del que han anunciat primer la vicepresidenta Soraya Sáenz de Santa Maria i aquesta tarda Mariano Rajoy, tot just quan vostè entrava al plató de l'Ara. Cito textualment, el govern espanyol ha encarregat un informe als serveis jurídics de l'Estat sobre totes i cadascuna d'aquestes accions del 9-N, amb l'objectiu d'impulsar, si així ens ho diuen els serveis jurídics, el seu ulterior recurs, en cada cas, davant el Tribunal Constitucional. Com ho valora? Bé, doncs han passat de riure-se'n, que va ser la primera reacció. Recordo que les primeres preguntes que em feien alguns periodistes de Madrid, quan vaig anunciar doncs, que no s'aplicaria el decret per raons òbvies, perquè era un decret que estava jurídicament inhabilitat, no? I ens portava simplement contra les roques intentar aplicar aquell decret, a no fer res, més que, això sí, a gesticular, òbviament, no? Això ho hauríem pogut fer, però no aconseguir el resultat de que hi haguessin les urnes i les paperetes el dia 9 de novembre. Aleshores, quan vaig decidir no aplicar el decret i després de les converses que havíem tingut fallides amb els altres partits polítics, vam intentar fer entendre que l'element clau, quin és? No és com se li diu en el que anem a fer, sinó què passarà aquell dia i què passarà aquell dia, si tot va bé, com jo espero i confio, que hi haurà locals oberts, per cert, a 942 municipis de Catalunya, sobre 947, és a dir, pràcticament a tot arreu, ciutats grans, pobles petits, viles intermitges, etc. Hi haurà les urnes i hi haurà les paperetes, d'acord amb la pregunta que vàrem acordar ara farà un any. Hi haurà tot això, no? Li podem dir com vulguem, però al final el que és important és què passarà aquell dia, i el que passarà és bé, doncs que hi haurà, si es vol per part de la gent, una jornada doncs, de gran participació i la gent es podrà pronunciar per primera vegada, d'una forma clara, sobre el futur polític de Catalunya
organitzat pel govern i pels ajuntaments. La visió que entén el govern espanyol és diametralment oposada, com es pot imaginar. La vicepresidenta espanyola ha denunciat que la Generalitat està descarregant la responsabilitat de la nova consulta sobre els ciutadans i diu que l'obligació del govern central és donar tranquil·litat a aquestes persones, directors d'institut, on es col·locaran les urnes, alcaldes, a funcionaris. Ha dit que el que ha fet vostè és substituir un procés per un altre encara més antidemocràtic. Paraules que han estat referendades també per Mariano Rajoy. Jo, si parlem de pulcritud democràtica, no sé en aquesta carrera qui va primer. Entenc que hi va Catalunya, i de manera molt destacada, perquè precisament el problema de Madrid, el problema del govern espanyol, és que té unes actituds clarament poc democràtiques. Fixi's, el que va contra la consulta està sent poc demòcrata. Una altra cosa és que, és a dir, dir no a la consulta és poc democràtic, que és el que fa el govern espanyol. Una altra cosa és dir no en la consulta, que és una de les opcions. Això és perfectament democràtic. El govern espanyol no és que promogui el no a dintre de la consulta, que ho podria fer perfectament, com de fet va fer el govern britànic, el govern del senyor Cameron, no? Allà deien no en la consulta, aquí volen prohibir la consulta. Sota de fet, ja ho van intentar. Sota l'argumentació legal que acaba de repetir Mariano Rajoy, la sobirania correspon a la globalitat dels espanyols i no només als catalans. Ho ha posat amb un símil personal, ha dit jo sóc de Santiago de Compostela i el que passi allà no ho han de decidir només els d'allà, ho han de decidir tots els espanyols. I el que passava a Escòcia ho decidirien a Londres, o a Manchester, o a Liverpool, o a Cardiff? Sí, però Espanya té la legalitat que té. No és un problema de legalitat. El senyor Cameron, recordo perfectament què va dir. Diu, jo hauria pogut impedir el referèndum escocès. Aplicant què? La legalitat britànica. Però va afegir, sóc un demòcrata. Jo sóc un demòcrata, va dir ell. I el problema és que aquesta actitud democràtica dels britànics està a anys llum, sideralment, allunyada de l'actitud democràtica dels governants espanyols i de l'estat espanyol en general. L'acusen també que aquest 9-9-N no té, han dit, cap tipus de garanties democràtiques. Què vol dir això? Home, hi ha una diferència fonamental amb la primera. Aquí no hi ha un cens. No rebrem una targeta sense la casa. Sí que hi haurà un cens. No rebrem una targeta sense la casa. No la rebreu, però hi haurà un cens. Que es farà a mesura que es vagi votant. Però és un cens, és un registre. Una altra cosa és com es fa, fixi's, en altres països del món, per exemple, en el Regne Unit, abans d'anar a votar, t'has d'inscriure. No pots anar a votar si no t'has inscrit prèviament. Doncs en aquest cas, al moment de la inscripció, que és quan es farà el registre, amb qui? Amb els que hi vulguin anar, no s'imposa res a ningú. Jo, el dia 9 de novembre, vostè, les persones que ens estan escoltant, volem participar, anem a un dels col·legis que estaran oberts, en el que ens toca, i en allà doncs, ens inscrivim, ens prendran nota del nostre nom, exactament igual que en les eleccions, que també prenen nota del teu nom perquè estan en una llista, en aquest cas no hi haurà llista prèvia, la llista es farà el mateix dia 9 de novembre. I a partir del moment en què vostè estigui a la llista, doncs podrà agafar la papereta, agafar el sobre i posar-la a la urna. Això és el que pretenem. Ara veurem què farà el govern espanyol, perquè fins fa 4 dies se n'enreien de tot això. Ens van dir que això era un sucedani, que no tenia cap sentit. Vaja, se n'enreien despietadament. I ara resulta que ja no se n'enriuen tant. Sap per què no se n'enriuen tant? Perquè ara, com que veuen que tot això va seriosament i que està agafant cos i que tenim milers i milers de voluntaris i 942 ajuntaments apuntats, etcètera, etcètera, diuen, pst, ens n'enreien, però potser va en sèrio tot això. Jo I, crec... per tant, plantegen de tornar-ho a enfonsar, si poden. No? Ja veurem si hi ha 942 ajuntaments. Recordo el matí que van venir els alcaldes al Palau de la Generalitat, picaven de mans cridant independència, però amb la carta que van rebre de la delegada del govern, a més d'un li van fer figa les cames. Però aquesta vegada pensi que el formulari que nosaltres hem demanat que signessin els ajuntaments és un formulari que és únic. Fixi's, ho diré d'una altra manera. Nosaltres inicialment vàrem preveure el 9 de novembre en aquest procés participatiu que en diem, el varen preveure només amb locals de la Generalitat. I en locals de la Generalitat. I ens van dir, home, hi ha molts ajuntaments que volen col·laborar. I vam dir, escolta, nosaltres... No tots els pobles tenen un institut, per exemple. Perfecte. Però nosaltres el que volíem fer entendre des de la Generalitat era de dir... No us volem complicar la vida. No volem dependre de ningú ni complicar-vos la vida. Ara, com que amb el pas dels dies es va veure que era millor, que és òbviament, és obvi que era millor, que estigués molt més repartit a dintre de tots els municipis de Catalunya, també aquells que no tenien un institut, aleshores varen dir d'acord, però l'Ajuntament que s'apunta s'ha de fer responsable d'obrir el local aquell dia. No se'n pot fer responsable a la Generalitat. Se n'ha de fer responsable a l'Ajuntament. I se'ns han apuntat 942.
i li asseguro que no ha impressionat a ningú, perquè el que no s'ha volgut apuntar, no s'ha apuntat. Prova d'això és que n'hi ha cinc que no hi són. Així les coses, president, jo crec que la pregunta, la resposta de la qual esperen sentir ara mateix totes les persones que ens estan veient, és molt directa i molt clara. Si l'Estat arribés a presentar un recurs davant el Tribunal Constitucional d'aquest 9-9-N, vostè desobeiria? Vostè està determinat a tirar aquesta consulta ara sí? És que no és un problema de desobeir, senyor Bassas. El problema és que a vegades situem els termes en termes que no tenen massa sentit, perquè el problema no és desobeir. Si només fos desobeir, tampoc és tant problema. Si només és un problema de ser valent, no és gaire problema. Si no, ja no hauríem arribat fins aquí, cap de nosaltres. Hem tingut moltes excuses durant aquest camí per fer una giragonsa i per fer-ho diferent. I estem on, i som on som. Per què? Perquè s'està actuant amb determinació, s'està actuant amb fermesa, etc, etc. El problema és que hem de ser eficaços. Jo què vull? I com acaba aquest procés? Jo vull que la gent de Catalunya decideixi a les urnes el futur polític d'aquest país. Jo vull això. I això és el que necessitem que passi. I això és el que hem de protegir. Per tant, fer-ho de qualsevol manera no té massa sentit. Ho hem de fer bé, perquè si no ho fem bé, la lectura que donarem serà una lectura, diguem-ne, de poca seriositat, de poc prestigi, de poca credibilitat. Ara no ho podrem fer tan bé com hauríem volgut, però com que ho estem fent molt seriosament, això pot tenir un gran impacte. Li prego que sigui clar. En la primera de les convocatòries, després de firmar el decret, al cap d'un parell de dies, com a conseqüència de la impugnació que va fer el govern central i de l'acceptació de tràmit del recurs per part del Tribunal Constitucional, vostè va decidir no aplicar el decret i aquella consulta ja no es farà tal com estava previst. Perquè no es podia aplicar aquell decret. D'acord. Ara vostè, una vegada suspès pel Tribunal Constitucional. Ara vostè, de manera verbal, i amb algunes instruccions per escrit a determinats, per exemple, doncs, instituts, ens ha convocat a un procés participatiu, sí, pel dia 9 de novembre. Sí. Si el govern central presentés recurs al Tribunal Constitucional i el Tribunal Constitucional declarés en suspens o considerés que és contra la Constitució la celebració també d'aquest procés participatiu, vostè continua cridant els ciutadans de Catalunya a participar-hi? És que fixi's, el Tribunal Constitucional ens ha de suspendre alguna cosa concreta. Aquest procés participatiu no està penjat de cap norma concreta. El Tribunal Constitucional ha de suspendre normes, ha de suspendre actes. Què ens pot suspendre? Els voluntaris? Pot suspendre les persones? Això vol dir que volen fer de voluntaris? Això vol dir que pot suspendre, no sé, els ajuntaments? Jo no sé el que pot fer. Quina és la diferència entre com ho volíem fer i com ho estem fent? L'única diferència és que ara li estem posant molt més difícil a l'Estat perquè s'agafi a alguna cosa concreta per fer el que vol fer, que és carregar-s'ho, que és el que ha volgut fer sempre. No? Però finalment tindrà, llavors, alguna cosa concreta. Jo espero que no. Vostè no convocarà per escrit? No, jo no tinc previst convocar per escrit. Per escrit què vol dir? Per escrit enviar una carta a tots els ciutadans de Catalunya? Bueno, suposo que no podrien impugnar una carta, no ho penso fer això, però no podrien impugnar una carta, suposo, no? O impugnaran la voluntat dels ciutadans de Catalunya en aquell dia a les urnes? Ens impugnaran que han comprat ordinadors per les escoles catalanes i pels centres d'ensenyament en general? La campanya que estan fent ara, per exemple. Bueno, doncs que ens la impugnin. Quan sapiguem que ens impugnen, actuarem aleshores en funció de què ens impugnin, però de moment no impugnen res perquè jo crec que no han trobat res per impugnar. I ara s'ho estan començant a mirar. Ara que veuen que això pot agafar una volada gran, que en el fons és un desafiament, pensen ells, a l'Estat espanyol, quan en definitiva el que volem fer a Catalunya és un exercici ple de la nostra democràcia i del nostre dret a decidir, doncs ara segurament aniran bojos a veure què es poden carregar. Doncs com que no podem... La diferència és aquesta, La diferència és, abans anàvem absolutament de cara, de manera transparent, per fer-ho pulcrament, d'una manera absolutament correcta, amb llum i taquígrafs, etc, etc. Si actues així, l'Estat espanyol t'enfonsa. Per tant, bueno, podem aconseguir el mateix objectiu actuant diferent. Li puc explicar d'una altra manera? Endavant. Miri, això és un camp de mines. Això és un camp de mines. Qui les posa, les mines? L'Estat espanyol. Nosaltres som els que hem de trepitjar el camp. I quan tu trepitges un camp que està ple de mines, de tant en tant has de fer un saltiró. I el que t'està mirant des de fora diu: mira, quin saltiró que ha fet, està fent el ridícul. Però resulta que si no fas el saltiró, t'explota la mina, que t'ha posat aquell. I qui en rep les conseqüències quan explota la mina i tu estàs allà a sobre? El que ha posat les mines o el que està sobre de la mina en aquell moment? Que som nosaltres, els catalans.
Doncs el que estem fent és això. Tenim un camp minat perquè l'Estat ens ha posat les mines i nosaltres estem fent totes les giragonses possibles per arribar a passar el camp i en l'objectiu que ens havíem fixat. Entenc, per tant, que... I això és el que a vegades no s'entén a Catalunya. Exactament això no s'entén. I ens estem discutint sobre si aquest salt o aquest saltiró o aquesta giragonsa és la que estèticament tocaria. I ens embolguem aquí. I resulta que estem envoltats de mines. I si en trepitgem una, doncs passa el que passa. És normal que després del primer salt que va fer, no aplicant el decret que vostè mateix havia afirmat, la gent es pregunti si ara està disposat a fer un salt més gran. Disposat total. O a sortir del camp de mines. Però jo el que vull és arribar al final del camp de mines. Aleshores, com que el futur... I no puc trepitjar una mina. Perdó, continua. Perquè si no, no hi arribaré. O no hi arribarem. Per no continuar amb la metàfora bèl·lica, i com que no podem preveure el futur, deixem que li parli, per tant, d'una cosa que ha passat. Després d'haver escoltat el president del govern espanyol dient que miraran això i que miraran d'impugnar-ho, vostè ara, avui, contesta que la seva determinació és continuar celebrant el 9-N? Evident. La meva determinació, senyor Bassas, és total. Però ja ho era amb el decret. Però fixi's, torno a dir, jo vull que s'acompleixi l'objectiu. M'és igual l'estètica del salt. Vull aconseguir l'objectiu. I l'objectiu quin és? El que m'ha reclamat el poble de Catalunya massivament després d'haver avançat unes eleccions el novembre de l'any 2012. A mi em van dir, el 70% de la gent que va anar a votar, no em van donar la majoria que jo havia reclamat, per cert, aquesta no me la van voler donar, jo ho accepto plenament, però em van dir, dret a decidir el nostre futur polític. Vostè faci el que pugui i tot el que sàpiga per portar aquest país a decidir el seu futur a les urnes. I això és el que estem fent i el que jo estic fent personalment. Amb dificultats, escolti'm, amb onades d'aquestes, d'aquests darrers dies, no? De 7 i 8 metres d'alçada, amb aigua per tot arreu, amb vents creuats per tot arreu, tot el que vostè vulgui, i amb aigua dintre del barco, sí senyor. És exactament així. Per tant, amb condicions de navegabilitat molt complicades. Però no hem naufragat, no ens hem enfonsat. Prova d'això és que estan mirant com acaben, doncs, enfonsant el vaixell, no? En el supòsit que no es pogués posar la papereta del sí, del sí no, del no, entendria que podria ser una bona opció aprofitar el 9-N per denunciar evident, la impossibilitat? Evident, evident. El 9-N en aquest país ha de passar una cosa gran. Una cosa gran. Aquesta és la... Això ho tinc claríssim, no? Tenim planificat el que tenim planificat i jo espero poder-ho portar a terme, exactament igual que esperava poder portar a terme amb el decret que vàrem signar, que sabíem que objectivament era molt més complicat perquè evidentment li posàvem més fàcils les coses a l'Estat per carregar-s'ho. No? També ho dic d'una altra manera, vull dir, quan jo dic una cosa gran, no? Doncs, no sé, el 9-N és el dia D de la democràcia a Catalunya, és un dia D de la democràcia. I si el dia D el passes, i el passes bé, és un tan gran pas cap a la victòria. Potser no és el pas definitiu, segurament no, però és un dia D. La victòria és la independència? Depèn de per qui. Per vostè? Jo votaré sí, ho he dit sempre, personalment, perquè jo també tinc dret a votar com a ciutadà. Ara, jo no sóc en aquest moment el president de la independència. No dic que no ho sigui en el futur, ja ho veurem. Ara no ho sóc. Jo sóc el president que ha d'intentar, per tots els mitjans possibles, que la gent pugui decidir el futur del país, vulguin el que vulguin, perquè uns voldran la independència, els altres voldran que no es mogui res, tenen l'opció, és el no, i els altres poden voler una via intermitja, que és no la independència, però sí que Catalunya faci un salt molt important des del punt de vista de l'autogovern. Ho hem explicat en aquella línia del si no. Volem que sigui un estat, però no independent. No? Per cert, tot i que vostè ha desvelat el sentit del seu vot, no farà campanya. No. No farà campanya. No. Si el referèndum fos de debò, faria campanya, m'imagino, i faria campanya pel sí. No és un problema de debò. Si estiguéssim en el punt en què jo encapçalés una llista, cosa que no està passant ara, jo no encapçalo cap llista, ara no hi ha eleccions el dia 9 de novembre, hi ha una consulta, hi ha un procés participatiu, digui-li com vulgui, no? Si jo estigués encapçalant una llista que digués en el seu programa el que volem és saber si el que volem és la independència de Catalunya, doncs evidentment jo faria aquesta campanya, però no estic en aquest punt. Jo ara estic en aquell punt, de la mateixa manera que no he anat a les manifestacions, encara que jo personalment en tingués moltes ganes, jo estic en el punt de fer de president del país, i el president del país ha de valorar exactament igual el no que el sí no, que el sí sí, independentment de la seva opinió personal. I jo sóc garant, com a president de Catalunya, del no, del sí no i del sí sí. De tots, perquè tots tenen el mateix valor democràtic, exactament igual. El primer ministre d'Escòcia, Alex Salmond, sí va fer campanya pel sí. Senyor. Dic, aleshores, la diferència és que aquest
referèndum, el que anem a fer el dia 9 de novembre, o aquesta consulta, aquest procés participatiu, no té el mateix valor d'un referèndum pactat i acordat amb l'Estat. No, la diferència... Exacte, això és... Però més que pactat i acordat amb l'Estat, que és evident, la diferència és que vostè sap que el referèndum escocès era definitivament vinculant, perquè així ho varen acordar les parts. I aquest ni el del decret haurien sigut vinculants, no ens enganyem. No, ni un ni l'altre, estem exactament en aquest sentit en el mateix punt. Ni un ni l'altre eren vinculants. Quan jo vaig signar el decret ho vaig dir clarament. Dic, escolteu, el decret ho deia, aquest és un procés, era una consulta no vinculant. I així es va explicar a l'Estat espanyol, perquè entenguessin que no anàvem a proclamar la independència al cap de 48 hores. President, quina xifra de participació seria un èxit? No la puc donar. No la puc donar. Imaginem-nos que... Perquè si ara jo poso una xifra, traeixo el consens polític, però això no està acordat entre ningú, no se n'ha parlat. I segon, quin sentit té posar una xifra per part meva? Si en definitiva la xifra l'ha de posar la gent. D'acord. Jo no sóc responsable de quanta gent vagi a votar. Jo sóc responsable d'haver posat les condicions perquè la gent hi vagi, si això, com jo espero, acaba bé el dia 9 de novembre. Tenim alguna pista. A la B-baixa hi van anar 1.800.000 persones. Sí, senyor. Quin valor polític tindria un resultat suportat en 1.800.000 persones, la immensa majoria de les quals, posem per cas un 90%, un 95%, votarien que sí? Pensi una cosa, és molt més fàcil comptar vots que no pas persones en un carrer, o a molts carrers, o a moltes carreteres. Per tant, el dia 9 de novembre, quan jo li deia serà un dia D de la democràcia, un gran pas cap a la victòria, no? Quan jo li deia això, en el fons, vol dir que, esclar, que aquesta vegada ho comptarem, papereta per papereta. I això vol dir que aquí no hi haurà discussió sobre quanta gent ha anat a participar i quin ha sigut el sentit d'aquesta participació, d'acord amb la pregunta que es va acordar en el seu moment. No? Però perquè produeixi un resultat, vostè en deia, perquè produeixi un resultat comprensible intencionalment, que ningú no pugui discutir, és una expressió seva, sí, que s'entengui, que s'accepti, sí, quanta gent hi hauria d'anar a votar? A veure, perquè una consulta d'aquestes característiques, feta com l'estem fent, tingués un impacte internacional espectacular, hi hauria d'haver una participació molt alta per un procés com d'aquestes característiques. Que és difícil que hi sigui perquè segurament els del no doncs, hi aniran poc, tot i que poden anar perfectament, perquè torno a dir, el seu vot val exactament el mateix que els del sí-no o que els del sí-sí. Això és així, no? Hi hauria d'haver una participació molt alta, no? Hi hauria d'haver un resultat molt clar. Participació molt alta, resultat molt clar. Molt alta vol dir? Això es pot produir... Bueno, és que si ara vostè... Fixi's, ara vostè em demana que posi un percentatge, no? Si jo poso un percentatge, torno a l'esquema anterior. Qui sóc jo per posar un percentatge? Perquè, clar, si jo ara poso un percentatge, sortirà qualsevol dels partits polítics amb els quals hem estat parlant aquests darrers temps, o les entitats del Pacte Nacional pel Dret a Decidir que ens hem reunit aquest matí, que són més de 3.000 per cert, i em diran, escolti'm, vostè per què posa això si no n'hem parlat amb ningú? Ara s'ha de posar un llistó aquí. Potser perquè sóc el president de la Generalitat. Sí, però fixi's, el president de la Generalitat se la pot jugar amb tot, excepte amb allò que sap abans que trencarà el consens polític, o el consens polític i social. Jo amb això he sigut molt primerat. Vaig intentar fins a l'últim segon, segon vol dir segon, no fins a l'últim minut, fins a l'últim segon vaig intentar que aquell consens polític no s'escardés, perquè jo sabia en aquell moment, i després aquests dies han passat moltes coses, sabia en aquell moment que un dels béns més preuats que tenim, un dels tresors més grans, és precisament a nivell exterior que actuem amb aquest consens polític. I per això vaig fer el que vaig poder, perquè allò en aquells moments doncs, no s'escardés. Desgraciadament no me'n vaig sortir, es va escardar durant uns dies, la figura de porcellana fina es va escardar, no es va trencar, afortunadament, i avui n'hem tingut una prova, que s'ha pogut recomposar. Segueix sent figura de porcellana fina, de tota manera. Fa un moment, segur, ja en parlarem d'aquesta porcellana, perquè estarà sotmesa segurament a altres proves d'estrès polític en els pròxims dies. Ens queixem que Espanya no fa cap proposta seductora a Catalunya, que no ha donat resposta a les demandes dels últims anys en aquest país, però quina proposta fa el sí-sí a la gent indecisa, en un doble sentit, a la gent indecisa d'anar a votar, de dir aquest 9N no és seriós, o a la gent indecisa entre el sí o el no? Sí, doncs miri, una proposta molt important, que a tothom li dona la mateixa oportunitat de que el seu vot valgui exactament el mateix que el de l'altre.
Això és molt important, perquè fixi's una cosa, sense els del sí, estaríem on estem? Seríem on som? Se li ha de reconèixer en aquest moviment que ha tingut no només una gran capacitat de mobilització, sinó que ha sintonitzat amb molta gent d'aquest país. És un dels moviments democràtics, d'arrel democràtica, més impressionants que hi ha en el món en aquest moment. Pel seu civisme, per la seva capacitat de mobilització, per la seva entrega, pel seu voluntariat, per la seva capacitat de sintonització amb molta gent. Això és espectacular. El que passa és que, com que ens hi hem acostumat, ho veiem ara en els termes del nostre país. Però si vostè agafa l'òptica del que passa en el món, digui'm un sol país on això passi d'aquesta manera. Fixi's a Hong Kong. A Hong Kong hi ha una gran protesta, bàsicament de gent jove, però és una protesta de gent jove, i no hi ha la quarta part de la població de Hong Kong permanentment en el carrer. Però què és el que està fallant? És molt diferent. Però què és el que està fallant perquè tinguem la intuïció bastant complible que el 9N, la major part dels participants aniran a votar sí. Perquè fins que no es pugui fer, fixi's, fallem nosaltres o ens falla l'Estat una vegada més? I ara no vull treure'm les puces de sobre, que consti. Simplement ho intento explicar de la manera més racional possible. No? Vostè creu que si nosaltres tinguéssim un procés acordat amb l'Estat, a la britànica o a la canadenca, la gent del no hi aniria? No, hi aniria i hi hauria campanya. Evident. I potser guanyarien, o no. Però hi anirien, no tindrien més remei que anar-hi, perquè defensarien democràticament la seva posició. Però per això tant, vol dir, no estem fallant a Catalunya, senyor Bassas, no estem fallant home, a Catalunya. En certa forma, no, sí, president. No. Perquè no. Vol dir... Perquè... Ens posem més cendra a sobre de la que toca. Perquè vol dir que no som capaços... D'acordar amb l'Estat, no, si som una minoria. No, quan en el moment que diem això ho han de decidir els catalans, clar, ens adonem que hi ha una part dels catalans que no semblen interessats a decidir-ho. Perquè tenen l'excusa, els que no volen que això es decideixi en aquest moment d'aquesta manera, perquè el que voldrien és que guanyés el no, aquests ara tenen una excusa, que és que com que això no està acordat amb l'Estat i no té conseqüències legals i vinculants immediates, a diferència del que passava a Escòcia, diuen, escolta'm, la millor manera que això no tingui recorregut és aquesta. Però si no hi hagués més remei que anar-hi, perquè resulta que allà es pren la decisió de veritat, la de debò, la definitiva, hi anirien els del sí i els del no, com ha passat a tots els altres països. Fixi's les participacions, què va passar al Quebec per dues vegades? 70% i 80% de participació o més. Què ha passat a Escòcia? Més del 80% de participació, i va tothom, i va més gent que no passa cap altra consulta electoral. Parlem... A cap altre procés electoral. No? Parlem, president, per tant, no és un problema de Catalunya, senyor Bassa, és un problema dels que ens posen les mines, home, en aquest cas. Estic segur que si això hi hagués un estat que actués a la britànica o a la canadenca, els del no Catalunya hi anirien tots, o gairebé tots. Parlant de l'actitud del govern espanyol, ha tingut resposta a les famoses 23 no, propostes que no, va portar senyor. No, el president Rajoy? No, senyor, ni una sola resposta. I d'això fa 3 mesos. Quan no vol dir ni una. Vaja, perdó, una. De les 23, una. Per ser honestos, la ministra de Foment va trucar en el conseller nostre de territori, en Santi Vila, i li va dir que dels 23 punts n'hi havia un que era aquella llançadera que hi hauria d'haver entre la plaça d'Espanya i la T1 a l'aeroport, T2, T1, la T2 ja està connectada en aquest moment ferroviàriament, i sap per què ens han dit que sembla que ens diran que sí, sembla, que encara no ens ho han dit del tot, perquè quan vaig estar amb el senyor Rajoy a finals de juliol li vaig dir, escolta'm, això no ens costa ni a tu ni a mi ni un euro, que vol dir ni en el govern espanyol ni en el govern de Catalunya, hi ha privats que estan disposats a fer-ho càrrec seu, sempre quan puguin després cobrar una tarifa, la de l'ús de la llançadera. I vaig dir, home, és una llàstima que en aquest moment que necessitem inversió, que es mogui l'economia i que tenim una inversió aquí, on els privats, en aquesta sí, estan disposats a jugar i pot ser rendible, una llàstima que no ho tirem endavant. I pot ser que per això aquesta surti. Però fixi's, de 23. No ha tingut resposta, doncs, almenys en 22, però sí, per exemple, que hem sabut aquesta setmana que el Tribunal Constitucional ha suspès el decret de pobresa energètica. Sota l'argument que això era una discriminació positiva dels catalans en relació a altres ciutadans de l'Estat espanyol. Tem, com sempre. Em pregunto si això és una, si vostè ho considera una suspensió de l'autonomia de facto. Bueno, és una suspensió de la, sí, de l'autogovern, del concepte de l'autogovern. Si no podem fer ni això, dius, escolta, jo com puc aplicar un projecte polític a Catalunya si resulta que tota diferència me la neguen? Perquè estem aquí. Vull dir, ells no tenen no tenen un projecte d'igualtat de drets o d'igualtat d'oportunitats, no. És l'igualitarisme pur i dur. És enresar per on ells volen,
I què queda de l'autonomia política o de l'autogovern? Aquesta és la gran pregunta que ens hem de fer. Hi ha gent a fora que quan analitzen la situació que estem vivint ara diuen, home, però com us podeu queixar tant si resulta que vosaltres teniu una autonomia important, gestioneu la sanitat, gestioneu l'ensenyament, etc. I jo els dic, mireu el que ha passat aquests darrers 30 anys. Mireu si hem anat així o si ara anem així, en aquest sentit de l'autonomia. Hi ha una regressió total de l'autonomia a Espanya, perquè els partits espanyols, i especialment el PP, han decidit recentralitzar, i ho estan fent allò a matxa martillo, que diuen allà, sense contemplacions. President, estem en una regressió total de l'autonomia i de l'autogovern. President, aquests dies tenim notícies de actuacions policials i judicials al voltant de Jordi Pujol i dels seus fills. Com les valora? Jo les he de valorar, doncs, amb un sentit institucional, que vol dir, si hi ha sospites de que hi ha irregularitats, doncs s'ha d'actuar a tot arreu. S'ha d'actuar a tot arreu. No és un problema de si et dius així o et dius aixà. D'entrada he de dir això. I jo crec que això és el més important. És a dir, no és un problema de si passa en un lloc o passa en un altre. Passa a Catalunya, doncs s'ha d'investigar a Catalunya. Passa a Andalusia, s'ha d'investigar a Andalusia. Passa a Madrid, es diu no sé què, doncs aquest... I veu un excés de gesticulació judicial o policial? Bueno, això és el que s'ha dit per part d'algun partit de Catalunya. Del seu número 2, sí, bueno, per això li dic. Però jo no em pronunciaré en aquests termes. El que sí que tinc la sensació és de que no sempre l'Estat actua amb equanimitat, i també pot ser que jo estigui una mica condicionat en aquest sentit, perquè jo també n'he viscut d'històries. Jo no dic que això sigui una història, perquè cada cosa que surt, jo la primera lectura que n'he de fer és, si hi ha una sospita, la sospita s'ha d'investigar. Però una cosa és la sospita, i una altra cosa és l'espectacle, i una altra cosa és la mentida, i una altra cosa és el muntatge. I com que jo ja n'he vist de tots colors, ja no sé mai exactament on som. Si en la intentar trobar la veritat, si en la gesticulació que diuen alguns, si en un muntatge, si en una mentida, si en un espectacle, no sé exactament on som. Perquè l'Estat actua de diferents maneres, en casos diferents. És a dir, i com que sé de què va, doncs ho he de jutjar així. És a dir, ha perdut la confiança en l'Estat, en aquest sentit? Sí, jo l'hi he perdut tota, jo personalment, però no vull barrejar les coses. Jo no les vull barrejar, jo actuo sempre... Doncs que puc, i intento fer-ho així, com a president de la Generalitat i, per tant, doncs, del conjunt de Catalunya, i a partir d'aquí, jo, dels meus temes personals, no me'n queixo, no? Però és evident que de l'experiència personal n'aprens coses. Jo l'he vist aquest Estat actuar amb gran... Abans de les eleccions del 2012, sí, quan sí, el va... Sí, però no respecte a mi, no? Respecte també a altra gent, no? Amb grans muntatges que després resulta que han acabat pràcticament amb res o amb res. A vegades coses que resulta que eren molt importants i que no s'han ni mirat ni investigat. Ara hem vist tot aquest gran tema, doncs, de les targetes aquestes que en diuen opaques o les targetes negres, no sé què, sí. O negres, etc, etc. Doncs, bueno, doncs això resulta que estava allà, doncs, hi havia un munt de gent, per cert, de diferents tendències, de diferents extractes d'entitats socials, polítics, etc, etc. Era un sistema institucionalitzat amb gent que molts d'ells tenien sous molt importants i que resulta, doncs, que gastaven de la manera que gastaven a càrrec d'una entitat que després va enfonsar i que resulta que entre tots nosaltres hem hagut d'anar, doncs, rescatant a través dels nostres impostos, no? Dius, bueno, doncs mira, aquí no s'hi va fixar ningú amb això, no? I en canvi amb altres coses que hi ha hagut gran espectacle, després han acabat pràcticament amb res. Veurem, tot plegat. Ara, el primer criteri és el que li deia, Si hi ha sospita, s'ha d'investigar. I el segon criteri és que això s'està desencadenant per proximitat amb el 9N i també amb un intent de desviar l'atenció als casos que estan afectant Rato i Acebes? Jo això no ho vull dir. Jo no ho vull dir. No és un secret per ningú que vostè ha sigut, és i serà investigat. Sí, home, esclar, segur. Vostè va ser nomenat per Jordi Pujol conseller de Política Territorial entre el 95 i el 97. Sí, senyor. Conseller d'Economia i Finances del 97 al 2001. Sí, senyor. I conseller en cap del 2001 al 2003. Sí, això, senyor. Són 8 anys els governs de Jordi Pujol. Sí, senyor. Pot afirmar que mai va saber o mai va sospitar que el president Pujol o la seva família s'estaven beneficiant del càrrec a través d'adjudicacions de contractes? Puc dir-ho, i no només puc dir això, sinó que a més puc dir que totes les adjudicacions de les que jo tinc constància que es van fer per part de la Generalitat de Catalunya en aquella època, i evidentment no puc tenir constància de totes, però d'unes quantes sí, les adjudicacions es van fer de manera correcta. I prova d'això és que ningú les posa en dubte. Per tant, si les adjudicacions eren correctes, vol dir que
s'atorgava la concessió, l'obra, el servei o el que fos, o el contracte s'atorgava amb una empresa, amb un professional o qui fos, o amb una entitat que havien quedat bé en aquella licitació. En aquest sentit és perfectament correcte i ningú ha pogut provar el contrari, tot i que s'ha posat en dubte, però quan s'ha investigat a fons s'ha vist que això era d'una correcció total i absoluta, no? Que és la principal responsabilitat que tenim els governants, de dir, escolta'm, quan l'administració contracta, ha de contractar correctament. Ara ens hem convertit en l'administració més transparent de tot l'estat espanyol, la Generalitat de Catalunya, d'acord amb uns estàndards doncs, que venen d'entitats que ens jutgen, no? Que ens miren. Bueno, estem fent un gran esforç en aquest sentit de la transparència. Entengui que haig d'insistir en això perquè hi ha opinió publicada que vincula Pujol amb Mas. Al cap i a la fi, vostè ha tingut una vinculació política molt directa i vostè mateix en el seu moment, l'endemà del 25 de juliol, va dir... Ho diuen i ho remenen i s'ho campà per tot arreu. Però vostè està tranquil? Sí, jo estic molt tranquil respecte a mi. Sempre he dit el mateix, perquè jo amb això vull ser humil. Depèn del que considerem corrupció. Arriba un moment en què, a vegades, si en aquest moment corrupció és petites cosetes, que jo no sé en la meva vida... agafada en el seu balanç si algun dia comès una petita irregularitat, però el que li puc assegurar és una cosa: jo sempre he actuat amb honestedat, sempre. Ahir el diari La Razón va publicar en portada amb lletres molt grosses perquè era l'obertura: Mas adjudica 305 milions a empreses vinculades a un cunyado i a una sobrina. Bueno, doncs què? Què m'estan demostrant amb això? Què em volen dir amb això? Que hi ha familiars de la meva dona que poden treballar en una empresa privada d'aquest país? Ho tenen prohibit les persones que no s'han dedicat mai a la política? No hi ha els meus cunyats, vull dir, els meus fills tenen prohibit treballar en una empresa perquè jo he volgut dedicar-me a la política? Em volen dir això? I em volen dir que aquestes empreses, a les que siguin, mai poden contractar amb cap administració catalana i especialment amb la Generalitat, que resulta que és l'empresa més gran que té aquest país com a volum de contractació? O el que m'estan demanant és si qualsevol adjudicació que ha fet la Generalitat s'ha fet correctament. Si el parentiu ha tingut alguna cosa a veure amb l'adjudicació. Doncs que s'observin les posicions d'aquestes persones en les quals diuen que les seves empreses els adjudiquen tants diners. Que em diguin quin comandament tenen, quin nivell directiu tenen, què cobren, si són les persones que són les propietàries de les empreses, si són les persones que s'asseuen als consells d'administració, si són les persones que estan prenent les principals decisions, o si són uns empleats més, o si són uns empleats més, que segurament és el cas. I dit això, també li dic una altra cosa: jo no em puc fer responsable dels altres. Jo em puc fer responsable del funcionament de la Generalitat. Em puc fer responsable del que m'afecten a mi, sobretot. Puc fer-me responsable, suposo, gairebé el 100%, almenys en els temes fiscals, del que afecta la meva dona. Perquè fem la declaració, no conjunta, no, la fem per separat, però la fem junts. D'això me'n puc fer responsable. Ara, escolti'm, de tota la resta, jo no me'n puc fer responsable. Entenc, suposo, que els ciutadans els ha caigut. Malgrat que es presenten aquestes, perdoni, ara deixi'm ser una mica crític en a mi, quan es presenten aquestes notícies així, això no és informació. Això no és informació. Això és intoxicació. Perquè es presenta gent dèbil, empleats d'empreses normals del país, com si fossin gent poderosa. I se'm presenten a mi aleshores d'una manera absolutament injusta, com si jo em dediqués a fer tractes de favor, que no faig. I tothom que em coneix sap perfectament que no els faig, aquests tractes de favor. Ni amb la gent més propera a mi. Per tant, home, això no és informació, encara que ho publiqui un diari. Això és intoxicació, que és molt diferent. Suposo que entenc que els ciutadans ens ha caigut a sobre, i quan penso que dic ciutadans, també inclosa naturalment la classe política, no? Una pluja de notícies de corrupció, just quan l'estan retallant o l'estan desnonant, una pluja que és capaç de convertir en cínic més entusiasta defensor de la democràcia, no? I em pregunto aleshores si entén que en les enquestes partits que en certa forma encara no existeixen, com Guanyem o com Podem, tinguin una expectativa de vot tan alta. Ho entenc. I l'amoïna? Ho entenc. M'amoïna, home, no em complau, però ho entenc perfectament. Jo també veig l'espectacle. També sé una cosa, que moltes d'aquestes coses que ara estan sortint no són producte del que està passant ara. Són producte de coses que passaven i que ara ja no deuen passar, perquè tothom està aprenent del que ha passat. I per tant crec que en aquest moment, en general, no dic que sigui sempre,
però segurament s'està actuant d'una manera diferent a la com s'actuava, amb més lleugeresa, amb més impunitat en aquell moment, etc, etc, no? S'està veient amb moltes coses diferents. Deixi'm que li pregunti, no és com la consciència fiscal del país. Escolti'm, la consciència fiscal d'aquest país no és la mateixa ara que fa 30 anys enrere. A vegades, doncs, quan parlem de coses, doncs, ens hem de situar en aquelles èpoques. I les èpoques, les dècades han passat en aquest país, i han passat molt acceleradament, i han passat moltes coses, i el país ha madurat democràticament i des de molts punts de vista, no? Jo crec que en aquest moment estem en una situació, en aquest sentit, millor. Hi ha més consciència de fer les coses bé, hi ha més consciència de la pulcritud en l'actuació pública i també en l'actuació personal. Però potser hi ha més por, perquè sí, ja li admeto, potser hi ha més por. Hi ha més control informàtic, hi ha més control, tot això és bo, si és tot a fi de bé i tot és informació i tot és investigació seriosa, després també hi ha l'altre. Mirant aquests períodes... Ara, a mi em preocupa, vostè em deia, no és un problema de preocupació, a mi el que em preocupa no és tant que aquests partits emergeixin, el que em preocupa és per què hem arribat en aquesta situació i per què aquests partits, diguem-ne, més tradicionals, doncs estan sota aquesta sospita. Així es van enfonsar els partits tradicionals a Itàlia, per exemple. Sí, senyor, vostè té tota la raó, no? També li dic una altra cosa. Esclar, estem jutjant formacions polítiques en general que han tingut responsabilitats molt importants de govern i que han tingut moltes responsabilitats en molts llocs diferents. És molt més fàcil, pel que no n'ha tingut mai cap i no ha hagut de prendre mai cap decisió, no tenir cap problema, perquè vostè quan actua tot arreu i durant molt temps, etc, etc, doncs està sotmès a més intents d'aquestes característiques, no? Està més sotmès, té molts més riscos que no pas aquell que no ha hagut de decidir mai ni ha tingut mai cap responsabilitat política. Per això n'hi ha alguns que no la volen tenir, segurament. Ara en parlarem. Per no haver-se d'enfrontar en aquest tipus de realitats, ara, de decisions. Després li preguntaré qui està pensant quan em diu això. Però, en tot cas, el que ha passat amb el cas Pujol seria una raó suficient perquè en la futura Constitució de Catalunya el president de la Generalitat o el president de Catalunya tingués el mandat limitat? Jo en sóc partidari. És més, jo, Convergència concretament, fa ja uns anys enrere, vaig impulsar una decisió que es va acceptar en aquell moment, que és que hi havia d'haver una limitació de dos mandats, fins i tot en les funcions del partit, en aquella mateixa posició. I personalment m'he expressat en aquest sentit també des d'un punt de vista de la presidència de la Generalitat. També li dic una cosa, vostè que ha estat als Estats Units i s'ho coneix molt bé, no? És important que a canvi de la limitació de mandats el poder del president sigui un poder més gran. No, els Estats Units en té molt poc, en té menys que Europa. En té menys que Europa, depèn, sí, en té menys d'Europa perquè pot estar molt controlat per les cambres parlamentàries, però no emergeix de les cambres parlamentàries. No. I el president de França s'elegeix directament, igual que el president dels Estats Units, i són persones que tenen un poder executiu molt gran. Després, evidentment, amb les limitacions... En alguns camps més que en d'altres, però en alguns camps més que en d'altres. Però fixi's una cosa, aquí també hem d'anar una mica en compte. Aquí tenim un sistema estrictament parlamentari. El president de la Generalitat ha de ser un diputat del Parlament de Catalunya, o diputada. Clar, i té aquests poders doncs, limitats que manda el Parlament. És un model, no dic que sigui dolent aquest, però si volem combinar els dos correctament és més difícil. Vull dir, llavors potser un dia el president de la Generalitat hauria de ser elegit directament per la ciutadania de Catalunya, igual que ho és el president de molts estats o el cap de molts estats. Ara que parlem del president, quan el 25 de juliol el president Pujol va fer la seva confessió, va haver una reacció immediata de Xavier Trias dient que Pujol hauria de desaparèixer, s'entén que de la vida pública. Vam passar d'allò, que realment era una afirmació molt contundent, a una afirmació seva en el sentit que vostè considera que Jordi Pujol no és corrupte. Sembla com si a vostès els costés trobar el terme mig per referir-se a Jordi Pujol. No, però és que a mi quan se'm diu, quan a mi se'm pregunta, el president Pujol, del coneixement que jo en tinc, escolti, jo el president Pujol el conec molt, però no anem a sopar els dissabtes al vespre. A veure si ens entenem, ni anem d'excursió junts, ni formem part d'una colla, ni d'un grup d'amics. Jo el conec doncs, perquè hi he treballat uns quants anys amb ell, bastants anys, no? I a més doncs, n'he après moltes coses, no? Però a mi quan se'm diu, pel grau de coneixença que jo en tinc, que pot no ser total, a mi em diuen, vostè considera que el senyor Jordi Pujol és un corrupte? Doncs jo dic que no, pel que jo el conec, no, perquè l'he vist actuar.
he vist que el tema dels diners en el president Pujol no és el tema doncs, que a ell li interessi més a la vida, ni de bon tros. Això ho he vist jo en directe, no m'ho ha d'explicar ningú. Ara, vostè em diu, però vostè podria certificar que el president Pujol mai ha comès cap irregularitat? Tampoc li podria dir això, jo no ho puc dir això, però que la meva consciència personal és que ell és una persona que en aquest sentit, fins on jo sé, doncs s'ha comportat no com una persona corrupta, i jo això ho he de dir, perquè he de ser honest, a risc d'equivocar-me potser, però jo he de ser honest. President, ara també li dic una cosa, no perquè les paraules d'en Xavier Trias, no? Cadascú els pronuncia com creu, no? Però ell, i jo tinc aquesta consciència d'ell, no? Ara, el que pugui ser les relacions entre ell, amistats seves, persones que s'hi han relacionat, etc., jo això ja no tinc el mateix grau de coneixement. No ho sé, no ho vull jutjar ni en un sentit ni en un altre. Ni en un sentit ni en un altre. Però amb el que he treballat és amb ell, jo. Amb ell sí que hi he treballat. I per tant tinc un grau de coneixença significatiu, no total, però significatiu. En les seves funcions executives, ningú, ni ell, ni la seva família, ni gent que invocava el seu nom, va intentar un tracte de favor. Jo parlo per ell, que és el que jo conec, parlo per ell, i jo he treballat amb ell, no he treballat amb altres persones de la seva família, excepte amb un fill seu, que ha sigut l'Oriol Pujol, que efectivament hi vaig treballar doncs, durant molts anys, i que durant molts anys que jo hi he treballat hem estat a l'oposició, i ell tampoc ha tingut funcions executives directes. Vaja, jo no el vaig nomenar conseller, no l'Oriol Pujol, ni al càrrec de l'administració. Per tant, entenc que no pot subscriure aquesta frase de «ho sabia tothom». No, perquè això s'ha dit moltes vegades, clar, ho sabia tothom, no sé si s'utilitza aquesta expressió, però hi ha moltes vegades que es diu, això ho deia tothom, bueno, ho deia tothom, però que ho digui tothom, jo he sentit moltes coses que diu molta gent i no me les he cregudes, i quan he hagut de contrastar amb la realitat, a vegades he vist que aquelles coses que deia tanta gent, doncs eren falses, o a vegades mitges veritats, que resultava que estaven inflades per tot arreu, no? Aleshores, dius, home, jo torno a dir, de l'actuació que jo he vist de Jordi Pujol com a president de la Generalitat, que és quan l'he vist actuar, jo vaig acabar el 2003 en aquest sentit, perquè ell en aquest sentit també, en aquestes funcions, va plegar, i d'això fa més de 10 anys, per cert, no? Però jo, de totes les vegades que vaig treballar amb ell, de totes les responsabilitats que vàrem compartir, etc., jo considero que ell és una persona que no va actuar de manera corrupta. President, tornem a... deixem la qüestió de la moral col·lectiva molt afectada per aquests casos i tornem a la porcellana. Quan acabarà la legislatura, el 2016? Doncs no ho sé en aquest moment, li he de confessar. No ho sap? No ho sé, no ho sé. Quan ho pensa decidir? Bueno, segur que abans del 9 de novembre no. Abans del 9 de novembre? No. I després del 9 de novembre, potser tampoc immediatament, ja veurem, no? Dependrà de moltes coses, de com vagin els esdeveniments. Pensi una cosa, a veure... Quins són els principals que tindran consideració? Jo em vull parlar poc d'això, ja sé que vostè em preguntarà molt, però jo em vull parlar poc perquè jo em vull concentrar en el 9 de novembre, que és on ens juguem el tipus ara, tots plegats, tots plegats. Ara, és a dir, quin sentit té avançar unes eleccions després que jo ja les hagués avançat una vegada, perquè a mi no se'm podrà dir que no m'atreveixo a avançar unes eleccions. Ho vaig fer el 2012, dos anys després d'arribar a la presidència de la Generalitat. Per cert, m'havia costat gairebé 8 anys arribar-hi, malgrat guanyar les eleccions, i me la vaig jugar i vaig convocar unes eleccions anticipades. No, perquè duria pensar que ja anava a guanyar. No senyor. No, perquè prova d'això és que vaig perdre, i quan et presenten unes eleccions sempre tens el risc de guanyar més, de quedar-te igual o de perdre. Home, per perdre no ho faria, se suposava que tenia una expectativa raonable de millorar la seva majoria al Parlament. No, senyor, jo la volia una majoria més gran, i la vaig reclamar, però no sabia si la tindria o no. Per què vaig convocar aquelles eleccions? Ho he dit moltes vegades, per dues coses. Això s'ha d'entendre bé per conèixer com actuo jo en aquests moments concrets. Jo la vaig convocar per dues coses, aquelles eleccions. Un, perquè el senyor Rajoy havia dit no al pacte fiscal. I ho he dit sempre així. Si m'hagués dit sí al pacte fiscal, segurament aquelles eleccions no s'haurien avançat. Malgrat que, segona raó, hi havia manifestacions ja en aquell moment de més d'un milió de persones en els carrers de Barcelona, a tot Catalunya en definitiva, i jo volia saber, després del no al pacte fiscal i sense recorregut per aquella via, que era la de major consens a Catalunya en aquell moment, jo volia saber
si la veu del carrer era la mateixa que la veu de les urnes. I per tant, el dret a decidir que se'm reclamava en el carrer, una quarta part de la població catalana adulta en el carrer, atenció, si aquella veu era la mateixa que s'expressava a les urnes, i si jo tenia el mandat democràtic a les urnes, no en el carrer, per fer el que estem fent. Per això vaig convocar les eleccions. Que va ser una manera de dir, jo vull escoltar la gent, però no només pel que em diuen al carrer o a les places. Jo la vull escoltar a les urnes, que és on es mesura el grau de la voluntat popular. És a les urnes. Això vol dir que no escoltarà el clam de la plaça Catalunya, expressat l'altre dia per Carme Forcadell, i exigim al president que convoqui eleccions en 3 mesos? Vull dir que, atenció, perquè les eleccions només les puc convocar jo, com a president de la Generalitat. Estem a la meitat del mandat, efectivament. Ho vaig fer una vegada. Ho puc tornar a fer, si les circumstàncies, ara li comentaré, ens porten col·lectivament a la necessitat de fer-ho, però no simplement per fer unes eleccions més. Això no tindria cap sentit, no? I l'única, com li diria, és a dir, l'única raó poderosa que a mi em pot portar a un plantejament d'aquestes característiques és: volem fer un referèndum amb tots els ets i uts per decidir de manera omnicomprensiva tots els ciutadans de Catalunya el futur polític d'aquest país. I no ens han deixat cap altra via ni instrument que fer-ho a través d'unes eleccions, que no és la millor via, per cert. Però no hi som ja, en això? Bueno, home, no hi som. Encara no hi serem el 10 de novembre? Hi serem el 10 de novembre, com hi érem ara. Això també valia pel 9 de novembre, hauria, tal com estava planificat. Hauria pogut aportar el 9N per fer les publicitàries. Era exactament igual. Amb el decret que jo vaig signar era el panorama exactament el mateix. Però atenció, aleshores també a mi el plantejament que jo he de veure que hi ha en el país és que realment anirem a unes eleccions on l'esquema no és el quan, no és d'aquí 2 mesos, d'aquí 3 mesos, d'aquí 4 mesos, això ja ho decidirem, això no és el principal problema. El problema és com ens convencem entre tots i com se'n convencen a mi com a president de la Generalitat que he d'avançar unes eleccions que en el fons no són unes eleccions ordinàries, perquè aquestes ja les farem d'aquí 2 anys, quan toquen, si han de ser ordinàries i normals. Han de ser per fer el referèndum, que no podem fer d'una altra manera. El que passa, president, que i això té unes condicions. Això no és de qualsevol manera, això té unes condicions. Quines? Home, les condicions és que això serveixi efectivament per fer el referèndum. Si són unes eleccions per intentar canviar un govern, ja les farem quan toquin, d'aquí 2 anys. Però no hi ha un acord perquè això sigui així? No, no hi és. Vostè, no hi en és. El moment que presenta el 9-9-N, parla de plebiscitàries. No, sí, però fixi's, però no perquè hi hagi un acord, és més. Cada vegada que jo vaig parlar d'això, i n'hi ha testimonis públics de l'últim any sencer, a mi se'm deia que no se n'havia parlat d'eleccions per fer el referèndum. Se'm deia això. I jo, efectivament, em vaig parlar el mínim possible, però ho vaig deixar escrit, perquè jo sabia que era una manera, no l'única, però era una manera de poder acabar correctament aquest procés i de que la gent tingués la veu, però no per fer unes eleccions, per fer la consulta. Per fer la consulta definitiva, diguem-ho així. No? El problema és que si no les fa en els pròxims mesos, als començaments de l'any 2015, es trobarà amb les municipals al mes de maig i a final d'any amb les eleccions espanyoles. Sí, per això, escolti'm, a mi no és el meu esquema prioritari amb què em trobaré des d'un punt de vista electoral. No? Jo torno a dir... És que si no les fa a començament d'any, potser hauran d'esperar-se un any. Sí, però fixi's una cosa. Tornem a l'esquema de la consulta del 9 de novembre. Jo li deia, què és el que jo vull? Jo vull que això es faci. Jo vull que això es faci, que serveixi. Vull que la gent pugui anar a votar el dia 9 de novembre i pugui agafar la papereta de la pregunta que es va acordar. Vull això. I crec que és el que vol la majoria de la gent d'aquest país. Aleshores, si no hi ha manera de fer aquestes eleccions en forma de referèndum, que és el que tindria sentit, o fer el referèndum en forma d'eleccions, digui-li com vulgui, si no hi ha manera de fer-ho, si no podem arribar a aquest punt, quin sentit té les eleccions? Ja no és un problema de dates, ja és igual abans de les municipals, entre les municipals i les generals espanyoles, després de les espanyoles, és igual, si voldrà dir que no hem sigut capaços de fer-ho bé. I això és una cosa que no està parlada entre els partits, perquè hi havia un grau de rebuig gran en aquest plantejament, per part de molts, gairebé per part de tots. Per tant, no cal insistir-hi ara, perquè, escolti'm, perquè no està parlat, no està ni parlat, ni acordat, ni consensuat. I això quan ho haurem de fer? Amb això vull ser molt taxatiu. No abans del 9 de novembre. Perquè el 9 de novembre és decisiu en aquest sentit. El 9 de novembre és el procés agafa encara més embranzida o
el 9 de novembre, doncs això s'esquerda igual que el consens polític. Això, ens ho hem de, això està en joc el 9 de novembre, eh? Atenció. Això està en joc. I per tant, ara el país té una gran oportunitat, si tot surt bé, com jo espero i confio, eh? El país té una gran oportunitat de fer aquesta mobilització gran, de fer aquesta gran participació el 9 de novembre, de cobrir una etapa molt important i decisiva en aquest procés, i a partir d'aquí prendrem les decisions. Aleshores, quina és la seva resposta a la frase "president, exigim eleccions en 3 mesos? Jo, com que se me'n diuen moltes de frases... De... Sí, però aquesta va ser pronunciada davant de més de 100.000 persones. Sí, sí, no, i davant de totes les càmeres de televisió. Sí. Sí, ho entenc perfectament, ho entenc perfectament. Però fixi's una cosa... Però va molestar? No, a mi no em molesta res, senyor Bassas, no em molesta res. Jo, en aquest moment, ja ho entomo tot, ja ho entomo tot. Però una cosa és entomar-ho i una altra cosa és deixar-se influir o decidir pels altres. I jo això no ho faré. És a dir, que la resposta a la frase de Mariano Rajoy, qui em manda allí, és... Bueno, jo mano a la meva manera, eh? Jo mano a la meva manera i amb les nostres majories. Quan jo vaig demanar, podem anar... de manera més executiva, se'm va dir, miri, mani, però parli amb tothom, consensiu tot, arribi a tots els acords possibles, etc, etc. No? Per tant, estic manant d'una altra manera. No és la manera que ells segurament estan acostumats a manar, diguem-ho així, des de Madrid. No? Però més enllà del concepte de manar, que és un concepte una mica antipàtic, segons com, jo el que vull fer entendre és que les decisions... i crec que ho he demostrat en la meva trajectòria política, les decisions transcendents, les decisions importants, jo les prenc i no me les deixo prendre pels altres. I quan dic els altres, vull dir els altres en general, qui sigui. Altra cosa és que abans de prendre una decisió de gran transcendència, jo escolto a molta gent i ho escolto amb molt respecte i amb moltes ganes d'aprendre, amb moltes ganes de que se m'aconsegui bé, de que jo quan hagi de prendre la decisió la prengui en ple coneixement de causa, no d'una manera esbojarrada, d'una manera improvisada, sinó en ple coneixement de causa, fins on es pot tenir ple coneixement de causa a la vida. No, no serà que dubta perquè no té la seguretat de poder fer una llista única? No, jo fixi's, no hi hem entrat amb això tampoc a fons, no hi hem entrat i no hi entraré ara tampoc, però li torno a dir el mateix. Només té sentit avançar unes eleccions a Catalunya si som per fer el referèndum que no hem pogut fer d'una altra manera. No, sí, home, però no, només... Però fixi's, però què vol dir fer un referèndum? No l'hem pogut fer. No, home, però fixi's, però què vol dir fer el referèndum? Vol dir fer-ho de qualsevol manera? No, no, segons com es faci no serà... Un resultat el més semblant possible, sí, un referèndum. Segons com es faci no serà el referèndum. I aleshores seran unes eleccions normals. I per fer unes eleccions normals ja li dic que no cal avançar-les. Per tant, el problema és... Què vol dir fer unes eleccions en forma de referèndum? Clar, doncs en parlarem el 10 de novembre. Una candidatura, vol dir un programa... En parlarem el 10 de novembre. Ara no en parlaré, jo no en parlaré d'això. No en parlaré. Però sí que li puc dir una cosa, perquè a vegades sembla que això no hagi anat així. Fins ara no se n'ha parlat d'això. Ara es parla molt de les eleccions. Però fins fa 4 dies no se'n volia parlar d'això. Vostè estaria disposat d'acceptar... No se'n volia parlar per part de ningú. Un programa que digués que en cas de guanyar la candidatura a la que vostè... Però sí que en volia parlar algú, perdoni, eh? Ciutadans, que me les demanen cada dia en el Parlament de Catalunya. Aquest sí. Vostè voldria, estaria disposat a que en la seva llista en la que vostè participés el programa especifiqués clarament que en cas de victòria de la seva candidatura es proclama la independència o es fa una declaració de sobirania i es comença una negociació amb el govern espanyol? Jo, senyor Bassas, d'això... a partir del 10 de novembre. I no els en hi parlaré abans, a més, que no hi hagi un grau de converses avançades entre les diferents formacions polítiques, que vol dir a Convergència i Unió, amb Esquerra Republicana, amb Iniciativa, amb els partits per consulta, amb la CUP, etc, etc. Probablement, si depèn de vostè i m'ho podrà contestar, serà candidat hi hagi o no hi hagi llista única? Tampoc li contestaré, perquè això és una cosa que s'ha de decidir en el seu moment. Jo vaig dir el que vaig dir, ho recordo, està escrit també. Jo fa 2 anys enrere, quan vaig demanar aquella majoria excepcional, vaig dir, escolteu, jo vull conduir aquest procés i el conduiré. I quan aquest procés acabi, vaig dir, jo no tornaré a ser candidat a la presidència de la Generalitat. Està escrit això, està escrit en paraules, a més, molt pensades i molt precises. Haig d'entendre que hi ha alguna possibilitat que vostè no es presenti a les pròximes eleccions? Bueno, ja ho veurem, jo no ho he decidit això. Jo no ho tinc decidit, eh? Tampoc tinc decidit el contrari, perquè el procés evidentment no s'ha acabat.
jo tinc un compromís gran amb que aquest procés acabi. I vostè vol deixar-ho quan el procés acabi, que suposa que haurà de continuar. Sí, bueno, però estem parlant d'unes eleccions. I li torno a dir el mateix que li he dit abans, no? Les eleccions properes a Catalunya poden ser eleccions de dos tipus. Eleccions, com sempre, i això és un escenari que no acaba el procés, o eleccions... I que m'imagino que vostè no vol. Que no vull, evidentment. O eleccions que serveixin per fer allò que no hem pogut fer d'una altra manera, encara que hauria sigut millor poder-ho fer d'una altra manera. Quina és la millor manera de fer el que estem fent? A la britànica. És el que volíem, d'acord amb l'Estat. Legal, absolutament legal al 100%, acordat amb l'Estat i amb tota la vinculació necessària. Volíem fer així. I ens van dir que no, rotundament que no. Per tant, jo sé que no estem utilitzant, si ho hem de fer en forma d'elecció, no estarem utilitzant el millor instrument que tenim a la mà. Però la pregunta que ens haurem de fer és, en tenim un altre per poder-ho fer a l'Estat espanyol? En el supòsit que no és el Regne Unit ni el Canadà. En el supòsit que vostè es presenti, votar-lo a vostè seria votar independència? En parlarem, si això es produeix. Però ara 9 de novembre. Avui, durant Lleida... Perquè si el 9 de novembre no surt bé, de què parlarem aleshores? Oi? Algú se sentirà en vesma el 10 de novembre de parlar del futur de tot això que vostè m'està preguntant? Si el 9 de novembre ha pujat, avui que no. Hi ha algunes persones que consideren que no cal ni esperar saber què passarà. No es pot parlar de la collita de demà abans de recollir la d'avui. I la d'avui és el 9 de novembre, la collita d'avui. La de demà ja en parlarem. Però ara tenim una collita, que és la del 9 de novembre. Recollim-la. Metàfores marítimes, bèl·liques i ara agrícoles. Pageses. Però deixi'm que li digui, president, avui durant Lleida, a ningú li interessen les eleccions anticipades i tothom ho sap, encara que de cara a l'exterior la reclamin fins a la fonia. I a qui no li interessen és a la societat catalana. A ningú li interessen, vaja, ningú, no ho puc dir d'aquesta manera tan rotunda, no? Però jo crec que no interessen unes eleccions anticipades a Catalunya si han de ser eleccions ordinàries i normals. Perquè si han de ser ordinàries i normals i no serveixen per fer el referèndum, doncs escolti, les farem quan toquen, que és a finals del 2017. Però vostè vol fer, les vol convertir en el referèndum que no pot fer. Si no tenim altra manera de fer-ho, després del 9 de novembre l'Estat espanyol segueix sense reaccionar. El 9 de novembre l'Estat espanyol pot rebre un missatge molt potent, senyor Bassas. Molt potent. Pot seguir dient que no a tot, però pot rebre un missatge molt potent. Si aconseguim fer el 9 de novembre com està previst, i això no se'ns espatlla, i la gent pot anar aquell diumenge i pot fer l'acte que jo vull que facin, que és en una urna dipositar la seva manera, el seu vot, vaja, la seva manera de participar... D'acord amb la pregunta que es va acordar. Si això es pot arribar a fer, que espero que sí, confio que sí, i ho estem planificant tot perquè pugui passar això, l'Estat espanyol pot rebre un missatge molt potent. Ja no és només una mobilització al carrer, això, que han sigut molt potents, per cert. Això és una altra cosa, una altra dimensió. Infereixo, per tant, de les seves respostes que una gran participació ens portaria a unes eleccions anticipades amb caràcter plebiscitari. Torno a l'argument que és molt important que s'entengui el que segurament no m'acabo d'explicar bé, no? És a dir, quan parlem d'eleccions a Catalunya, fins i tot anticipades, hem de distingir entre si són eleccions per fer el de sempre... Per això dic plebiscitàries. Sí, però jo no les puc convocar plebiscitàries, senyor Bassas. Jo convocaré eleccions ordinàries. Són els partits que les transformen en plebiscitàries o en el referèndum o en la consulta. Són els partits... Jo estic a disposició dels partits com a president de la Generalitat, perquè sóc l'únic que puc convocar les eleccions, jo estic a disposició dels partits per al plantejament que se'n vulgui fer. Però ha de ser un plantejament que a mi em porti la conclusió que efectivament estem fent la consulta que no ens han deixat fer d'una altra manera. Dit d'una altra manera. I això és molt diferent, vol dir que no és una decisió únicament meva perquè jo un dia m'he despertat i dic eleccions. No es tracta d'això. Es tracta que entre tots... realment arribem a la conclusió que no s'hi ha arribat fins ara perquè no se n'ha ni parlat a fons, li torno a repetir això, ni parlat a fons, que s'arribi a la conclusió que és l'últim mecanisme que ens queda per fer el que volem fer de manera definitiva. Per tant, està demanant en aquests moments un esforç als catalans de participació màxima el dia 9 de novembre si, entre altres coses, aspiren a que en un termini breu siguin convocats unes plebiscitàries. Breu o no tan breu. Si volen, si aspiren a que el procés aquest continuï amb tota la seva força i que en algun moment pugui acabar d'una manera com volem, definitiva, doncs el 9 de novembre és allò que li deia, és el dia D, és un dia D, és un dia essencial. Posem-nos en el sentit contrari, perquè a vegades ens costa de posar-nos en l'escenari contrari del que afirmem, no? Ara imagini's que el dia 9 de novembre no va bé. Què fem el 10? Pot no anar bé,
perquè la gent considera que en el fons és una consulta menor i que ja expressarà el seu vot el dia que tingui totes les garanties democràtiques. És a dir, es pot anar a una gran manifestació o a una gran mobilització i no a la urna quan tens la urna posada en allà? No, no. Pensi una cosa, això ens ho interpretaran d'una altra manera. Tenim enemics molt, molt grans, no ens espera ningú per proclamar l'estat català, No ens esperen ni a Madrid, ni a Brussel·les, ni enlloc, No ens esperen. Vol dir que, atenció, nosaltres no ens podem permetre el luxe que alguns altres es podien permetre de que algun punt decisiu de tot aquest procés acabi sortint malament. Aquest luxe no ens el podem permetre. Es pot anar amb una llista amb Esquerra Republicana sense trencar amb Unió? De tot això en parlarem més endavant, ja li he dit abans. És que no són plantejaments que fixis, són plantejaments que només poden succeir en un estat excepcional, en una situació excepcional, que no seria una situació ordinària. I jo li expresso un desig. El meu desig és que els que hem fet pinya durant molts anys la puguem seguir fent en el futur. Aquest és el meu desig. Se'n poden incorporar de nous en aquesta pinya general? Òbviament, perquè necessitem més pinya en el país encara. No només les d'abans, sinó més pinya encara, no? Però les que hem aconseguit fent fins ara, doncs home, jo les intentaré mantenir, evidentment, és la meva obligació també, no? I la meva responsabilitat. Abans d'entrar al gran final de l'entrevista, vostè que li agrada la poesia, segur que recorda aquella expressió que crec que era Alfonso Guerra s'havia aplicat ell mateix dient que ell era un verso suelto en el gobierno. Santi Vila és un vers que va per lliure en el govern, ho dic perquè és un ministre, un conseller, que diu que cal aprofitar la legislatura al màxim per afermar la recuperació. És una opinió. Jo li he dit abans, jo escolto totes les opinions. Però em molesta que un conseller parli d'alguna cosa per la qual no té atribucions? No em molesta, no em molesta sempre i quan no despistem a la gent sobre el que estem fent ara. Que això és una altra història. Ho ha fet Santi Vila, despistar? Jo crec que no, però Santi Vila és un home que té la seva personalitat i de tant en tant s'expressa d'aquesta manera. No? Jo aprecio molt la seva opinió, l'aprecio molt, no? I crec que l'hem d'escoltar, perquè és una opinió que es fa escoltar. Dit això, doncs, torno a dir el mateix. Les opinions són totes per aprendre. I jo el primer que he d'intentar aprendre d'aquestes opinions, no? Però també han d'ajudar a que la gent sàpiga que el que estem fent té un sentit ple, que el compartim tots. I això és la... jo sempre ho intento deixar clar, perquè... Fixi's, d'interpretacions d'aquestes n'hi ha de tota mena, s'expressi qui s'expressi. S'expressi qui s'expressi. No és molt habitual que un conseller parli d'una facultat que correspon al president, que és la de convocar o no eleccions. Sí, però com que jo conec en Santi Vila, doncs estic segur que això ho fa amb molt respecte. Ja... I perfectament conscient de les seves funcions i de quines són les meves. Hi ha, per descomptat, moltes qüestions a abordar amb el president de la Generalitat, i per descomptat també que moltes han anat passant en els últims mesos, vostès les han pogut seguir a la portada del diari Ara. Ens agradaria repassar-les amb vostès per immediatament reprendre l'entrevista i acabar-la amb el director d'aquest diari, Carles Capdevila. Capdevila, el director del diari Ara, què tal? Molt bé, escoltant-vos. El president de la Generalitat es mirava atentament, i no sé si un pèl emocionadament, aquesta portada blanca amb la seva signatura. Home, aquesta la recordaré sempre. Aquesta no se m'oblidarà. Mentre tingui les meves facultats senceres, no se m'oblidarà. N'hem fet unes quantes de portades històriques, la gent se les guarda. Val la pena que se les guardin? Acabarà bé això? Val la pena que se les guardin, segur. Són testimonis històrics de primeríssim nivell, no? I val la pena que se les guardin perquè acabarà bé? Acabarà bé, doncs... jo espero que sí. Espero que acabarà bé. Si vostè em diu, vostè pot donar a tothom la seguretat absoluta que acabarà bé, doncs miri, jo no sóc un mag.
no sóc un mag, ni faig miracles, ni puc resoldre coses que no estan a l'abast d'un país com el nostre, no? Ara, si vostè em diu, tenim moltes més possibilitats de que acabi bé, de que acabi malament, jo la meva resposta és sí, i depèn molt de nosaltres. Ni diem portades històriques. Hi ha una maledicció xinesa que diu als seus enemics, els hi dius, així visquis anys històrics, perquè els anys històrics són terribles de viure. Té aquesta sensació de potser que no fem tant d'història? O... No, perquè la història pot ser bona o dolenta. Per tant, el que ens hem de conjurar és per fer bona història, oi? No només història, sinó de la bona, perquè de la dolenta també n'hi ha molts exemples en el passat. Li preocupa com passarà la història, vostè? Hi pensa alguna vegada? No massa, no massa. Suposo que m'agradaria passar-hi bé, com a tothom, no? Però què vol dir passar-hi bé? De vegades ens hem de fer aquesta pregunta, què vol dir passar bé la història? Sabent on és i el que li ha costat, si ara pogués tornar a decidir, s'hauria fet polític? Si ara vostè tornés a néixer amb aquesta informació... Hauria fet polític. Faria polític? El dubte... Sap què passa? Que a mi, sap què passa? Que a mi això de la política no m'agrada molt. No li agrada la política. No m'agrada. Li he dit que no m'agrada molt. A mi no m'agrada molt. Això ho va escriure una vegada el Baltasar Porcel, fa bastants anys enrere. I està en una columna, en un altre diari, que no era l'Ara, perquè l'Ara en aquell era moment existia. Curta, era La Vanguardia. I va escriure un dia i va dir, aquest home, aneu en compte com el jutgeu, perquè aquest home no és un polític, doncs... Doncs per no agradar-li, Déu-n'hi-do. Que no li... Va escriure ell, eh? Jo aquell dia vaig dir, tens raó, Porcel, tens molta raó. No és que, a veure, no és que ara jo em vulgui fer el presumit dient, em dedico a una cosa que no m'agrada, no. Sí. M'agrada, doncs, m'agrada el que faig, m'agrada molt, encara que pateixo molt també, no? I especialment en aquests darrers temps. Però quan li dic que no m'entusiasma la política és que el que s'entén per política, que moltes vegades és aquest debat, doncs, entre els partits i aquest estira i arronsa, i tot això a mi no és un lloc on m'hi senti amb una gran comoditat. No? Tot el que està passant, algun dia es podrà saber? O hi haurà coses de les que viu que pensa que... S'acabarà sabent gairebé tot, sí? Gairebé tot. Vostè les explicarà totes? No ho sé. Què és el que no es podrà saber? Bueno, no ho sé, però vaja, suposo que mai se sap exactament tot, no? S'ho apunta? Guarda en diari? Bueno, jo no m'ho apunto. Però hi ha algú que li apunta. Ho apunten vostès, no? No, però jo, nosaltres apuntem algunes coses, però jo parlo d'alguns detalls que... No, jo no m'ho apunto. No porto cap diari, no? Porto una agenda, això sí. I l'agenda sí que la tinc any per any, i per tant sé el que he fet, però el que no sé és què ha passat a cada moment del que he fet, i per tant espero només recordar allò que realment era important. Els disgustos els recordes? I això els tinc més o menys aquí, les coses. Els disgustos li queden? Sí, sí, sí. Perquè no els recordarà també, els disgustos. També. Ha jugat millor? Recordaré els disgustos, recordaré recordaré els tacticismes, recordaré les heroïcitats, recordaré a gent anònima, recordaré a gent que en algun moment va presumir de coses que no estava disposat a fer, recordaré moltes coses, això sí. Ara és molt possible que m'ho guardi per mi, també. Ha jugat al Trivial alguna vegada? El Trivial Pursuit, ja ha jugat vostè? Fa molts anys que no hi he jugat. El Trivial del Procés tindrà una categoria taronja, que seran les metàfores del president. Ah, sí? Serà una categoria molt difícil, perquè com hem vist avui, estem a Ítaca, som David i Goliat en un camp de mines, és a dir, que serà una categoria difícil. N'hi queden moltes per si s'allarga el procés? No en tinc ni idea, perquè jo les vaig produint, les vaig parlant. Sabem que el 9N, a mesura que no les porto a comptar. Hem sabut que el 9N és el dia D, però no ens ha volgut dir a quina platja desembarcarem. Normal, perquè òbviament era un secret de guerra, no? M'agradaria tornar a veure un moment de la portada del decret que ens miràvem fa un moment. La té aquí davant. La tindrà aquí. Aquí vostè deia convocats. Estem convocats ara? Jo no tinc la sensació de no sé si estic convocat, estic pendent de convocatòria, he saltat de la convocatòria. Senyor Capdevila, permanentment convocats. Sí. És així. Si vostè em diu convocats vol dir que ho resolem tot el 9 de novembre, doncs honestament li he de dir no. Ara, si convocats vol dir si no fem el que hem de fer el 9 de novembre quedem desconvocats, doncs també. Per tant, s'ha de triar entre això, entre seguir convocats
o desconvocar-nos. De qui va ser la idea d'aquest 9-9-N? Va ser seva, com la pregunta? O... Va ser del govern. Fa temps que la tenien o va sortir una idea? Va ser aquell cap de setmana? No, això no ho puc explicar avui. Això avui no ho puc explicar, però això sí que ho explicarem algun dia. Nosaltres no teníem previst fer el que estem fent en aquest moment. Teníem previst una altra cosa, però avui no en puc parlar. I no una altra cosa secreta, es pot arribar a deduir. Però no. Ja sabem com estem nosaltres. Ara ho hem hagut de fer així perquè el 9 de novembre hem d'intentar que la gent pugui anar a participar en els locals oberts amb les urnes posades allà i amb les paperetes, ho hem d'intentar. Ja sabem com estem nosaltres, permanentment convocats. Com està vostè? Com es troba? Permanentment atabalat. De salut bé? De salut bé, afortunadament. Dorm bé. Tot i que també van dir, per cert, alguns mitjans de comunicació, ara fa unes setmanes, que a mi m'havien operat a cor obert. Sí, m'havien operat a cor obert i vaig tenir un acte públic el dissabte amb 1000 i pico de persones en el Palau de Congressos de Barcelona, de la Diagonal, i després vaig presidir un govern el dimarts. Dec ser l'únic operat del món a cor obert que pràcticament no ha passat per un hospital. Dorm bé? Van dir això, Ho recordo. Sí, això. Dorm bé als nits? Depèn de la nit. L'última vegada que estàvem en aquesta situació... Dormia millor. Entre vostè i jo dormia millor. L'última vegada que estàvem en aquesta situació em va explicar que feia zapping compulsivament per adormir-se. Sí, senyor. Això segueixo fent-ho. Ho segueix fent? Sí, pocs minuts, Quina nit va haver de fer més zapping per adormir-se? La nit de la confessió del president Pujol? La nit que es va trencar la unitat? No, no, depèn. És que jo ho faig cada nit, passi el que passi. Però n'hi ha nits que li costi més? Dormir? Sí. Això em passa poc. Fixi's, jo no dormo tan bé com dormia, però normalment m'adormo ràpid. El que passa que una vegada ja t'has adormit, el tema és quantes hores dorms. Que són 5 o 6? Depèn del dia. Si són 6 seguides, és un èxit monumental. Té algú que no li parli del procés a vostè a la vida? Té algun amic, alguna persona? A nosaltres ens costa molt. Jo l'altre dia m'estaven traient sang i la persona que em punxava em deia com va el procés? I vaig pensar, és que no podem desconnectar mai. A vostè hi ha alguna persona... Això era per despistar-lo perquè no hi fes mal, home. Hi ha alguna persona a la vida que no li parli del procés? No, ara no, ara me'n parla tothom. També de tant en tant agraeixo que no me'n parlin, Vostè desconnecta... He anat amb algun sopar d'amics que s'han conjurat per no parlar-me'n... I ho han aconseguit? I no ho han complert. Vostè l'altre dia va anar a veure el Barça, per exemple, la Champions. Vostè en aquest moment desconnecta o està pensant en el Duran o...? A la llotja del Barça no desconnectes. I a la llotja de cap camp no descobertes. Quan vaig al camp de l'Espanyol i vaig a la llotja tampoc desconnectes. Per tant, no està connectat amb Messi en aquest moment. No, perquè vas allà, a la llotja tot és molt... Tot ha de ser molt... No és anar al futbol, això. Això és una altra cosa. Això és estar al costat d'un equip en un moment determinat. Això jo crec que ho he de fer... com a president del país, no? Però anar al futbol és una altra cosa. Anar al futbol és anar sense corbata, sense americana, si la tens a la teva localitat, poder-te expressar amb tota naturalitat, abraçar-te en el que tens al costat quan el teu equip ha fet un gol, exclamar-te quan l'àrbitre ha fet una cosa que a tu no t'agrada, això és anar al futbol. Va, doncs que n'hi ha d'escenari, com que també va al teatre alguna vegada, però vostè al teatre, que és a les fosques, ningú el mira, aconsegueix estar pendent de l'obra o sempre va apareixent aquí Rajoy o el Camp de Mines, és a dir, troba la manera d'esconnectar? A mi, a veure, no és que em costi desconnectar, però, a veure, el cap funciona sempre, o gairebé sempre, m'imagino. I el problema és que funcioni bé, aquest és el tema, no? O el repte, vaja. Ara, tampoc sóc una persona obsessiva, no sóc una persona obsessiva, per tant, doncs jo aconsegueixo, amb dificultat, però aconsegueixo alguns moments, doncs, de relax, d'una certa tranquil·litat, sí, de tant en tant els aconsegueixo. Miri, ahir el vespre mateix vaig anar a veure aquest espectacle del Sister Act. Sí. I també anava amb americana, també anava amb corbata, etcètera, i per tant tampoc desconnectes del tot, trobes amb moltes persones, doncs un et diu això, l'altre et diu allò... Bupi Goldberg no li devia parlar del procés. No, però li vaig dir, soc el president de Catalunya, d'un país que es diu Catalunya, em va dir, ja ho sé, ja n'havia sentit parlar, i això que no havia estat mai aquí, per cert, era la primera vegada que venia, no? Però no me'n va parlar, I va celebrar que Catalunya tingués una Mare de Déu negra. Sí, senyor. Sí, senyor. Sí, senyor. Exacte, exacte. Quan la gent pel carrer li diu no fluixis, ho considera una mostra de suport? Sí, de suport, de suport. O de desconfiança. No, de suport, de suport, de suport, de suport. De suport. Sempre m'ho diuen en termes de suport.
no fluixis, no t'arronsis, sigues valent, tira endavant, un pas enrere, connecta tot el repertori. I ho entenc així, com una mostra de suport, de dir, escolta, estem al teu costat. Després del cas Pujol, ha parlat amb els seus fills, els ha dit, vigileu, o els ha donat consells nous? No, amb els meus fills, sí. Ah, pensava que deia amb, no, amb els seus, fills, no. Amb els meus fills, no, no hi he parlat d'això. Quins consells no els hi he de donar cap consell en aquest sentit? Primera, perquè són responsables de les seves vides. Segon, perquè no han d'estar condicionats pel que el seu pare s'ha dedicat. No han d'estar condicionats per això. Tercer, perquè són gent discreta. I quart, perquè tenen les seves pròpies vides i mai s'han barrejat amb el que jo he fet. Dit això, passarà un dia, si no ha passat ja, que algun fill meu treballi en una empresa que segurament contractarà amb la Generalitat de Catalunya. Ja li dic, segur que passarà, perquè és impossible, vaja, impossible, no, però és molt difícil no treballar en una empresa a Catalunya, excepte la gent que desgraciadament avui dia no té feina, que desgraciadament encara són molts, malgrat que vostè deia en la presentació que les nostres dades de baixada de l'atur doncs són millors que no pas eren fa un temps enrere, però desgraciadament encara hi ha molta gent que volent treballar no pot treballar. Però els que treballen, si no treballen en una administració, doncs treballen en una entitat, en una ONG, en una despatx professional o treballen en una empresa, no? Bueno, doncs moltes d'aquestes empreses directe o indirectament acaben contractant amb les administracions, no? Però jo no sento necessitat de parlar amb els meus fills en aquest sentit perquè estic segur que ho tenen molt clar. Les relacions tenen personals. Molt clar el que no han de fer. Entre altres coses, no m'han de demanar, i d'èxit els pares del món que diu això, no m'han de demanar ni ajuda. Felicitats. Ni això. Les relacions personals, això que diem el feeling, en aquestes cimeres afecta? És a dir, el feeling entre vostè i Joan Herrera, David Fernández... Sí, afecta. Amb el David Fernández la sensació que tenim és que hi ha bon feeling. Qui li havia de dir, sí, no? Que s'entendria sí, amb el de l'escut? Jo li tinc un respecte gran. I a més, clar, no pretenc ara fer-li cap dèbil favor, perquè clar, clar. I cadascú té els seus públics, per entendre'ns, no? Però el David Fernández és una persona que es comporta amb sentit de país. Ara, la seva manera d'actuar és molt diferent de la que pugui tenir jo. Jo la seva manera d'actuar la puc respectar. Hi ha moltes coses que jo no les faria i que no hi estic d'acord, eh? Que quedi clar, moltes coses. Però, bueno, ho respecto, no? I el que sí que puc dir és que té sentit de país amb el que jo he pogut copsar i conèixer en aquests darrers temps, no? Ara mateix no té per què no dir-ho. Ara mateix potser té més feeling que amb Junqueras. No cal establir comparacions. Amb Junqueras cuiden la seva relació personal? Ha estat mai vostè a Sant Vicenç dels Horts, ha vist no, el seu hort? Bueno, Sant Vicenç dels Horts hi ha estat, i ha estat algun acte conjuntament com a alcalde, com ell com a alcalde i jo com a president. Però a casa seva, en el seu hort, allà no hi ha estat? No. Ni ha estat a casa seva? No, tampoc. Jo sóc poc partidari de barrejar la política i les amistats. Molt poc partidari, eh? D'altres coses, perquè en el món de la política has de prendre decisions que afecten a les persones i moltes vegades aquestes decisions són decisions doloroses que exigeixen una certa distància emocional. El va veure plorar, Junqueras, a Mònica Darius? No, no l'he vist. Què li sembla? No ho puc jutjar, no ho vaig veure. No ho puc jutjar, hauria d'haver vist el moment en què va produir. Vostè ha plorat els últims mesos? Ha plorat? Jo no. Jo no he plorat per qüestions polítiques, no. Ni en la intimitat, ni... Home, jo ploro per altres coses. Jo ploro, doncs, perquè m'emociono davant d'una cosa que veig que és emocionant, no? Que em toca la fibra, que em toca el sentiment. Pot passar en una pel·lícula, em pot passar llegint un llibre, em pot passar llegint una poesia, això em passa. Si vostè amb les comèdies romàntiques plora. Això m'agrada molt. Jo en aquest sentit... No, escolti'm, jo ho confesso, jo no... Jo... en aquest sentit doncs no tinc que no sóc massa dur, més aviat sóc dèbil, no? En canvi, en el món de la política jo crec que no he plorat mai, i miri que fa uns quants anys que m'hi dedico, i he tingut motius per plorar, sí, sí. He tingut motius per plorar, però no, per això no, per altres coses sí, no cal dir doncs per temes de salut, familiars, tot això evidentment que sí, no? però no per la política. Per anar acabant, podem fer una mica de futurisme? Per la política penso no plorar, més a més. I per Catalunya? Puc plorar. Jo, amb segons quins actes que es toca o s'interpreta segons quina cançó o segons quin himne,
s'emocionarà perfectament. Per acabar, puc fer una mica de futurisme? Sí, d'aquí 10 anys. Jo crec vostè és capaç de fer futurisme i jo, escolti, amb vostè, amb vostè. Ho deixo tot a vostè. Amb vostè, no, seria una cosa compartida. Perquè si vostè és capaç de fer això, jo... Jo agafo la bola i li dic, vostè, jo sé on serà vostè d'aquí 10 anys. Vostè a Fornells amb la seva dona. L'encertada. Això m'ho va dir ella i normalment ho porten elles. L'encertada, no hi seré sempre, Però hi passaré bastants més dies dels que hi passo ara, que n'hi passo molt pocs. Ara vostè, serem independents? Serem independents. Si Catalunya serà independent. Tenim una opció real de ser-ho. No li puc dir si ho serem, però tenim una opció real de ser-ho. Si per independents entenem el que avui dia és un estat de la Unió Europea, si entenem això. Tenim una opció real de ser-ho. Però han de passar moltes coses i molt importants perquè això arribi a ser d'aquesta manera. Per tant, no és... Serem independents, que algunes vegades... Serem independents, ja està, vinga, feina feta. No, així no. Ara, ho podem ser? Sí, ho podem ser. Moltes gràcies. Gràcies. Carles Capdevila, el director del diari Ara, i moltes gràcies també, president, per haver-nos acompanyat en aquest plató. Gràcies a vostès. És el moment d'acabar. Sabíem que el 9-N tenia inevitablement una mirada més enllà, metafòrica, com no, perquè, com saben, serà també la data del 25 aniversari de la caiguda del mur de Berlín. Avui, d'aquesta prolífica fàbrica d'anècdotes que és el president de la Generalitat, Artur Mas, n'hem tingut una altra. El 9-N és el dia D. Com saben, el dia D és el dia que els aliats van desembarcar a Normandia el 1944 amb la idea d'arribar a Berlín. És a dir, que semblaria que en aquest procés tots els camins ens porten a la capital d'Alemanya. Que sigui per bé. Derrocar els murs de la intolerància. Moltes gràcies per haver-nos acompanyat. I a vostès, fins una pròxima ocasió, com sempre poden posar els seus comentaris al peu de la pantalla on han estat seguint aquesta entrevista que hem realitzat gràcies a l'esforç de tot l'equip de la redacció de l'Ara a ara.cat. La Caixa i Factor Energia han patrocinat aquest programa.